presentar-vos Quin plom de soldadet. Com ja sabeu, Hans Christian Andersen va escriure El soldadet de plom, però ara han fet un nou que es diu Quin plom de soldadet, que és diferent. La col·lecció de llibres és dels contes, que es considerarien un conte però al revés. I el llibre l'ha escrit Enric Llull, que és diferent a El soldadet de plom. Això era una vegada un xiquet que se n'anà a una botiga a comprar 5 soldadets i el botiguer li donà un per a tindre mitja dotzena. Quan va arribar a casa, el xiquet va decidir que es posara de vigilant. I com era tan pesat, el va posar en una xemeneia. I com també era molt pesat, ahí hi havia una foto de seus cosins i una tassa de colors. La tassa de colors es va posar cara per cavall i els xiquets de la foto es van tapar les orelles. I la ballarina que també hi havia se va tirar per la finestra. I si voleu saber com acaba la història, llegiu Quin plom de soldadet! I ens acomiadem fent una música de rap. Adéu!